Tenim sobres. Bé, tot i que alguna cosa no es pot considerar ben bé una sobra. Però s'ha d'aprofitar. A casa ho aprofitem tot, no llancem res. Anem a fer-ho. Avui farem truita amb ceba confitada, cansalada i tòfona. Com que tenim poca ceba confitada, agafarem només 2 ous, les restes de ceba confitada, un parell de talls de cansalada ibèrica, que també teníem per la nevera, la tòfona, això no és una sobra, ja ho he dit, oli d'oliva, sal i pebre. En una paella començaré a fer la cansalada, deixaré que es quedi ben rostideta, ben cruixent. No hi he posat oli perquè ja em fa molt ella mateixa. Bé, ja veieu que l'he tallat a dauets. Mentre es va rostint la cansalada, vaig a deixatar els ous i he tirat sal, ara hi tiro una mica de pebre i vinga. En els ous deixatats hi afegeixo la ceba, bé, i també la cansalada que, veieu, ja està ben rostideta, ben daurada, ben cruixenteta. I això ho remeno bé. I ho deixo reposar tot junt uns 5 minutets, que quedi tot ben impregnat. He posat una mica d'oli a la paella, que s'està escalfant, l'escampo una miqueta, i ara ja hi tiraré el meu ou batut, amb la ceba i la cansalada. I res, a partir d'aquí a fer la truita. I un cop tenim la truita feta, ja només ens queda ratllar-hi una mica de tòfona per sobre. I això serà un plat de luxe. Molt bon profit!